Barcelona es prepara per rebre els Reis Mags en una cavalcada que recorrerà 5 quilòmetres de ciutat entre el Moll de la Fusta i la Font Màgica de Montjuïc. Ses majestats desembarcaran, com sempre, del Pailabot Santa Eulàlia i ho faran a 4:45, mitja hora abans de l'habitual. Un cop a terra els seguirà un espectacle itinerant de 800 metres i que comptarà amb 1.300 participants en total, 200 més que l'any passat. Participen companyies i artistes professionals del teatre, la música, la dansa, el circ, també especialistes com escenògrafs, coreògrafs i creadors, i tots ells conjuntament ho fan també amb moltíssimes persones, ja siguin voluntaris d'entitats de cultura popular i tradicional, com estudiants d'escoles artístiques i de participació ciutadana. Una novetat que canviarà la dinàmica de la cavalcada serà el llançament de caramels, que no es farà des de les carrosses reials, sinó al final del seguici, per minimitzar el risc de recollir les llaminadures mentre els vehicles segueixen passant. La rebuda dels Reis també tindrà un nou element màgic en forma d'aromes d'Orient i una caravana de recollida de xumets. A tots aquests nens que estan a punt d'entregar o de deixar el xumet, doncs que ho facin amb els Reis Mags, perquè sempre és un valor afegit. Un rei mag, quan tu li dones un xumet, doncs és un xumet que s'agafa amb un carinyo molt especial. El mateix dia de la cavalcada podreu seguir la ubicació de les carrosses en temps real pel web bcn.cat/recorregut i informar-vos dels talls i reobertures de trànsit i dels detalls de la cavalcada a les xarxes socials. Animeu-vos i feu-nos arribar els vostres comentaris i fotografies participant a l'etiqueta Reis BCN.